Vots en contra. Idò, queda denegada aquest punt de l'ordre del dia per als vots en contra dels dos grups de l'oposició i del grup municipal proposta per a Eivissa. La reorganització de la regidoria d'Urbanisme a Sant Antoni, al capdavant de la qual es troba l'alcalde Marco Serra, ha fet que el PI discrepi amb la resta de l'equip de govern, fent que la proposta presentada per urgència pel mateix equip de govern no hagi sortit endavant. Torres argumenta que no és una qüestió urgent. Per poder-ho estudiar millor. Quan hi ha problemes es busquen solucions. Per això s'ha dut per urgència a la comissió i ha vingut dictaminat en aquest plenari. Una opinió a la que suma Unides Podem. La nova regidoria d'Urbanisme que proposa el PP i Ciutadans dividiria el departament en dues àrees. Una més jurídica-administrativa i una altra més tècnica, que comptaria amb dos arquitectes i dos aparelladors. PSOE reinicia denúncia abús per part de l'alcalde al nomenar a un regidor del PP com a coordinador dels treballadors públics. Critiquen que la nova organització augmenta el control polític sobre els expedients en curs. Afegeixen a més que es defensa literalment una purga de funcionaris, acusació de la que l'alcalde s'ha defensat. Aquí no s'ha fet cap purga. Sa cap d'urbanisme se li manté el salari, se li manté un despatx i se li donen altres funcions. Per tant, no parlin de purga. El vot en contra de Joan Torres agafa desprevinguts els seus socis de govern, que consideren que és necessari resoldre el més aviat possible l'embús de treball de la regidoria. Retrasar estas cuestiones, más que nada por temas políticos, por temas políticos, en vez de ir al trabajo, pues perjudicará. L'àrea d'urbanisme i activitats queda, de moment, tal com estava.